Torna l'Embotòna't, la segona edició del Festival Familiar de Música i Arts Escèniques per a tothom, on podreu gaudir d'un dia ple de concerts, contes, màgia, cinema, tallers i altres sorpreses, i tot presentat de manera inclusiva i accessible. Us esperem el dissabte 8 de juny al recinte del Poble Espanyol de Barcelona de 10 del matí a 2:15 de la tarda, on els més menuts tornaran a ser els protagonistes i podran gaudir de les actuacions musicals de Rigui per Xics, Embauca, Colors Band, La Tresca i la Verdesca i els Beta del Super 3, de la màgia del Mag Lari, de les narracions d'en Jordi Tonietti, els Vivim del Cuento, la Noemí Font i el Botó Màgic, entre d'altres. I tornem a comptar amb la col·laboració de la Sara Roy i sumem la participació de la Pilarín Vallès. I tu? Ja tens la teva entrada? Busca el teu descompte. T'esperem!